Gràcies, Àngel. El Mallorca ha de fer avui vespre els deures. Qui ja ha complit el seu filial, així com ara veureu, el Mallorca B ha celebrat que un any després torna a la segona divisió B. Javier Olaizola i els seus jugadors estaven ben contents després de la victòria aconseguida a Son Bibiloni per 2-0 davant del Saragossa B. Olaizola ha sortit corrents per celebrar-ho amb els suportes de l'equip. Com veus, la festa ha començat a la gespa amb l'afició i on el tècnic també ha estat mantejat. Com no podia ser d'altra manera, les celebracions han continuat després. Dins del vestidor, els jugadors eren ben conscients d'on jugarà l'equip l'any que ve. Contento para este subir, pero creo que en el año que viene nosotros va a darle más para el otro nivel. La temporada pasada me fui como abatido, como haberle fallado un poco a la gente por no haber mantenido el equipo, y hoy vuelvo a dejar el equipo donde lo cogí, a devolver al Mallorca lo que se merece, que es todo, y poner un equipo en segunda división B, que es muy importante. Per tornar a l'equip de segona B, el filial vermell ha aconseguit una victòria a Son Bibiloni per 2-0. Hugo Gómez ha obert el camí de la victòria al minut 22. Stephen treu el corna i rematada de cap neta del brasiler. El Saragossa B ha cercat l'empat i Benji s'ha lluit en més d'una ocasió i ha salvat el gol dels aragonesos. A la segona part ha arribat la sentència. Minut 48, Calderón té la pilota i engalta aquest xuc des de la frontal. Impossible d'aturar per rato. El Saragossa B ha acabat el partit en 10 homes per l'expulsió de Delmas, pràcticament al darrer minut de joc.